Vale, d'acord. No, espera, Lia. Què vols? No pots sortir. Sí que puc sortir. No, no pots sortir. Que sí que puc. Que no, Lia, no es pot. Ah, però jo sí que puc sortir, perquè sóc una titella. Ningú pot sortir. Jo tampoc puc sortir? Oh! Però jo pensava que sí que podia sortir. Ah! Oh! Ah, ja! Oh! Ah! Lia, estàs bé?